És per mi un plaer poder moderar aquesta taula que, com es deia, intentarà traslladar una mica què ha passat en aquest hospital al llarg dels últims mesos. Permeteu-me primer que agraeixi als organitzadors de la Summer School aquesta invitació per participar en aquest webinar, en aquest seminari virtual, molt especialment el doctor Joan Escarravill i el senyor Xavier Soler. Probablement aquells que em coneixen m'hauran sentit dir diverses vegades que l'hospital és una organització viva. És un lloc on cada any passen milers de persones, mig milió a les nostres consultes externes, 100.000 persones per urgències, 40.000 ingressen en aquest hospital, no tan sols per la magnitud d'aquest tragí de gent amunt i avall, sinó també per als més de 6.000 professionals que dia a dia, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any, fan que aquesta organització sigui completament viva. Però això encara ho ha sigut més durant aquest temps que hem viscut de la Covid. En aquest temps no tan sols ha sigut viu, sinó que s'ha transformat. S'ha transformat completament, de cap a peus. Li hem donat una volta a l'hospital com si fos un mitjó i tot ha sigut diferent durant un període que malauradament encara no ha acabat del tot. Durant aquest període hi ha hagut canvis arquitectònics, canvis físics, però sobretot hi ha hagut canvis en els rols dels professionals, en el que fèiem, en els diferents procediments. Tot això ho hem fet, com es deia, d'una manera improvisada, perquè com vam començar a fer front a aquesta pandèmia no sabíem moltes de les coses que avui sabem, tot i que encara n'hi ha moltes que tampoc coneixem amb precisió. I això ha sigut possible gràcies als professionals de la casa que, més enllà d'aquests canvis físics o de rols que comentava, han fet un canvi d'actitud, un canvi de valors fins i tot, de prioritzar unes coses que probablement eren les més importants, però que moltes vegades havien deixat en un segon terme. I això durant aquest període realment ho hem viscut així. Ha sigut un exemple de responsabilitat, de dedicació, de compromís, de respecte, i que val la pena dir-ho en aquests moments, ha sigut la clau per fer front a aquesta epidèmia. Per tant, a banda d'avui transmetre's una mica les lliçons, els canvis, el que hem après en aquest període, aquesta taula també ve a ser un reconeixement, un agraïment a tots els professionals que també ens estan seguint des del seu lloc de treball. Passem ara a la segona xerrada d'aquesta taula, que la farà el doctor Josep Maria Nicolàs, que és el director de l'Institut Clínic de Medicina i Dermatologia. En Josep Maria Nicolàs, a banda de ser el responsable d'aquest institut, ha sigut membre d'aquest gabinet de crisis, com ha dit la Gemma, però al mateix temps ha coordinat el comitè operatiu, que és el que executava les diferents resolucions que prenia el gabinet en el dia a dia. Per tant, ha sigut la persona que ha estat al capdavant d'un munt de professionals d'aquesta casa, ha sigut el que ha liderat el dia a dia de la implementació de les diferents mesures que havíem d'anar posant en marxa i, per tant, qui millor que ell que ens expliqui quina ha sigut la feina d'aquest comitè operatiu o quina ha sigut la feina que, en aquest cas, els professionals mèdics de l'hospital han dut a terme durant aquest període. Josep Maria, com vulguis. Moltes gràcies, Toni. Bona tarda a tothom. És un plaer estar aquí amb aquesta sessió virtual i una mica poder explicar com hem operativitzat el que la Gemma ha anomenat recentment. De fet, una mica parlaré de diversos aspectes. Una és com estàvem abans de l'epidèmia, és a dir, com ja l'hospital podia fer front, quins han estat els canvis operativitzats des del punt de vista dels elements organitzatius, humans, protecció i sobretot com hem implementat el coneixement dintre del que seria l'assistència, així com alguns elements de desenvolupament tecnològic. El punt de partida, és a dir, com l'hospital podia fer front abans d'aquesta crisi Covid, ja teníem certa experiència. Certa experiència perquè, afortunadament, l'hospital en l'època SARS i consolidat en l'època Ebola va ser anomenat unitat de referència a nivell de Catalunya com a unitat d'aïllament del nivell.
i per tant partíem de que teníem uns 70 professionals ja formats en atenció a aïllament del nivell, que és una mica el nucli sobre el que ha eclosionat tot el que seria el nivell de formació i hem anat amplificant a nivell de tot l'hospital. De fet, el Servei de Salut Internacional i el Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia, junt amb el Servei d'Urgències, sempre hi han estat alerta. Alerta perquè en el cas de que una patologia importada pogués ser detectada a nivell d'urgències, pugui actuar des del moment inicial. I això és el que succeïa a nivell de febrer d'enguany. És a dir, encara que ara sembla que fa molt de temps, quan mirem enrere, només ha passat 3 mesos des de que a finals de febrer vam començar a tenir els primers casos que venien de la Fashion Week de Milà, en el qual ja el primer cas va ser detectat a Catalunya i va ingressar aquí a l'Hospital Clínic el dia 26 de febrer. Inicialment atès per l'estructura bàsica que teníem en aquell moment, que era el Servei de Salut Internacional i Urgències, de seguida ens vam adonar que el tsunami que ens venia ens anava a ultrapassar, i així va ser. I per aquest motiu aquest hospital es va transformar per gestionar tota aquesta crisi, com ha comentat abans el director mèdic. De fet, com ens vam començar a preparar? D'entrada, teníem poca informació, com s'ha comentat. La poca informació venia de Xina, de les dades de Wuhan, i en el qual l'únic que sabíem és que una gran proporció de malalts acabaven a l'hospital i d'aquests una gran proporció de malalts acabarien a les unitats de cures intensives. Per tant, d'alguna manera, la relació de ràtios, llits intensius i ordinaris i envers a la nostra activitat ambulant se veria d'alguna manera molt tensionada. De fet, aquest ha estat el resultat, i després explicarem com hem arribat aquí i com l'hem gestionat. El resultat ha estat que a hores d'ara hem atès 2.500 malalts, desafortunadament s'han mort quasi 200 i els malalts, a més, han tingut una estada el doble de l'esperada per lo que és el convencional en l'hospital. De fet, a finals de la pujada va ser molt ràpida, molt tensionada, en el qual ingressaven, havia dies que ingressaven 134 malalts aquí a l'hospital, ingressaven 30 malalts a cures intensives i vam arribar a tenir simultàniament gairebé un miler de malalts, dels quals 600 aquí a la Seu Villarroel i la resta a casa perquè eren habitualment professionals sanitaris contagiats. La baixada ha estat molt lenta, com veurem també després. Com ha anomenat la Gemma Martínez, hi ha una sèrie de canvis o aspectes organitzatius que se van articular al voltant del comitè de crisi. El comitè de crisi, liderat pel director mèdic i la directora d'infermera, doncs, evidentment, el que tothom ens van ficar al seu cantó per intentar operativitzar aquestes decisions i, per tant, per tard d'articular totes les seves decisions i operativitzar-les de la forma una mica més satisfactòria possible. Així, en la fase de preparació, quan començaven a arribar els primers casos, què és el que es va decidir com vam anar canviant l'hospital? Doncs, com s'ha comentat inicialment, no esperàvem l'avalanxa que vam tenir, el que vam intentar primer és sectoritzar l'hospital, és a dir, hi hauria sales d'hospitalització i UCIs Covid i UCIs no Covid, amb una estratègia escalonada conforme els malalts aniguessin arribant. És evident, quan l'hospital va arribar, que tres quartes partes de l'hospital estaven plenes de malalts Covid, se tenia que ampliar a tres llocs, i per tant l'hospital, que habitualment té 800 llits, va arribar a tenir una capacitat operativa del doble, amb possibilitat inclús amb el pavelló, com s'ha comentat, d'ampliar 2,5 vegades. I el mateix cures intensives, van passar d'una capacitat operativa ordinària de llits de crítics de 49 a gairebé triplicar-los. A més, com veurem, se va haver de formar molt personal, perquè, òbviament, la quantitat de personal format habitualment en aïllament del nivell era petit per les necessitats que preveiem. I junt amb això, com s'ha comentat, hi veurem diversos protocols estandarditzats per tal d'això. A més, com la quantitat de malalts Covid tenien que ser acceptats, ultrapassarien els serveis naturals d'atenció a aquestes malalts, com podria ser el servei de malalties infeccioses, òbviament se tindria que entrenar molt personal assistencial en altres àrees afins que fossin també amb el mateix estàndard de qualitat poder atendre aquest tipus de malalts. No es val a dir pensar que hi hauria molts malalts amb oxigenoteràpia i que els requeriments d'oxigen de l'hospital es podrien septuplicar. Per tant, teníem que assegurar aquest subministre i, sobretot, assegurar les eines necessàries per donar oxigen als malalts.
I tot això és mantenint l'equitat. És a dir, no ens hem d'oblidar que els malalts no Covid continuaven existint, que teníem que atendre'ls i que sobretot el que no podíem era intentar salvar uns en detriment d'uns altres, sinó que l'hospital tenia el deure d'atendre a totes dues comunitats. Així, una mica per ficar-li números, la formació en equips de protecció individual se va multiplicar. En un mes se van fer més de 160 sessions, se van formar més de 2.700 persones addicionals a les que ja estaven formades prèviament. I aquesta formació, sobretot, es va fer en base a la gent que prèviament ja estava formada en l'equip Ubuntu. Com s'ha comentat, tota la informació es va ficar a nivell de la intranet. Per un sistema bastant bàsic, no teníem coneixement previ ni hi havia guies clíniques adequades al començament de la crisi. Per tant, necessitàvem actualitzar d'una manera molt dinàmica tota la informació. I per tant, els procediments no volíem que s'imprimessin en paper, sinó que es consultessin perquè pràcticament els protocols poden canviar de dia a dia. De fet, el protocol general d'actuació actualment ja va per la versió 19, amb la qual cosa el que volíem és que tot aquest maneig del malalt fos actualitzat i hi hagués un estàndard a nivell de tot l'hospital. Un dels elements potser més polèmics que vam tenir és la necessitat de crear un protocol d'actuació en el cas que poguéssim arribar a una situació de col·lapse. En el cas que poguéssim arribar a una situació de col·lapse, teníem que establir el garantir l'atenció sanitària amb equitat. I per això es va establir un protocol que mai va ser necessari aplicar-lo, en el qual, en base a diversos elements com l'edat, però sobretot la qualitat, la capacitat funcional i la situació orgànica i la gravetat del malalt, poguéssim dirimir d'una forma amb equitat si el malalt tenia accés o no a cures intensives, semicrítics, pal·liatius o hospitalització convencional. Afortunadament, aquest protocol mai va ser utilitzat i, de fet, una vegada passada tot el pic de Covid i, per tant, quan ja es van quedar destensionats les situacions de manca de possible limitació d'estructura sanitària, se va desactivar i va ser derogat aquest protocol. Com ens vam anar preparant per l'increment de l'activitat de la capacitat assistencial? Doncs inicialment canviant la manera de la dedicació final dels llits que tenim. És a dir, òbviament es va tancar la cirurgia electiva, es va donar d'alta a tothom que podia marxar a casa i es van començar a reconfigurar els espais de tal manera que, com hem dit abans, farien falta molts llits per malalts greus, doncs els llits de semicrítics se van transformar en crítics, els llits de sala se van transformar en semicrítics i es van anar ampliant instal·lacions, sobretot per malalts ingressats, de forma que, com ha comentat Gemma, doncs van haver d'ampliar i medicalitzar hotels o preparar pavillons. Un altre aspecte que després comentarem és com els professionals van poder assolir tot això, i és creant equips i sobretot un abordatge molt multidisciplinar, col·laborant, transversal i sent generosos entre molts dels serveis. Exemples és com se van transformar unitats de cures intensives, unitats de cures intermitges amb intensives, com es van medicalitzar els hotels, portant inclús oxigenoteràpia dins de les habitacions dels hotels, com se va preparar pavillons per a l'hipotètic cas que hi hagués una situació de plètora sanitària. Aquí jo volia remarcar aquesta imatge perquè va ser molt satisfactori el fet de medicalitzar un hotel més que hotelitzar una instal·lació sanitària. Els malalts amb menys risc van ser traslladats a l'hotel i la veritat és que va ser molt satisfactori tant des del punt de vista dels malalts com des del punt de vista dels sanitaris. Un altre aspecte rellevant va ser que la gran afluència requeria una gran capacitat diagnòstica. I en aquest sentit, jo aquí vull destacar la tasca feta per microbiologia i després per prevenció de riscos laborals, en el qual s'ha de tenir en compte que vam fer una gran quantitat de preses diagnòstiques, PCRs, es feien més de 1.000 al dia, i no solament els malalts, sinó també els professionals sanitaris, el qual va ser un dels elements, jo diria, bàsics per intentar contenir la transmissió nosocomial del coronavirus dintre de l'hospital. Això es va requerir transformar també el servei de microbiologia, incrementant la seva capacitat operativa i inclús de dotar-lo de més elements diagnòstics.
Com ha comentat també abans la Gemma, en quant als professionals, i que després ampliarà la doctora Varela, òbviament va haver actuacions que es descriuran per intentar disminuir l'exposició al virus, sobretot en tot el que és temes de teletreball i segmentació d'equips de treball, i a més amb la capacitat d'incrementar la disponibilitat de personal assistencial incorporant noves contractacions, com s'anomenarà, o incorporant estudiants, o incorporant o canviant les tasques de sanitàries i administratives dels professionals. El que sí que volia destacar és una mica, i ja s'ha anomenat també abans, és que l'èxit i la satisfacció de la feina feta ha recaigut directament amb els professionals, és a dir, la seva implicació, la seva dedicació, la seva maduresa ha estat l'èxit per suportar una situació que per tots ha estat tant humanitària com assistencial molt dura. I en aquest sentit també jo volia destacar que ha estat una ocasió perquè tots els serveis i departaments de l'hospital col·laboressin, trenquessin fronteres i d'alguna manera anessin tots com ha anomenat la Gemma, a la una. I això es va comportar la transformació de l'hospital en el que pràcticament tres quartes parts de l'hospital va ser Covid i, no, òbviament, això es va requerir canvis en les eines, des de la transformació dels sistemes d'informació en què se tenia que identificar adequadament els malalts, a eines informàtiques per facilitar la comunicació als malalts en una situació que, com s'ha anomenat, havia una limitació en el que seria l'assistència dels familiars i, per tant, teníem que garantir una assistència més humanitària, més humanitzada. Com s'ha comentat, vam operativitzar el programa d'escurçant distàncies a través de videotrucades amb els familiars i voluntaris. I a més, doncs, l'increment substancial d'activitat assistencial va requerir d'increment d'equipament, amb unes circumstàncies en les quals diguem, el mercat estava una mica tancat al començament, hi havia mancança per provisionar algun dels elements. Tant és així que vam intentar provisionar al màxim elements d'oxigenoteràpia, en concret lentilles del flux, vam provisionar tots els ventiladors convencionals que vam poder, els ventiladors d'anestèsia, i inclús vam començar a crear o col·laborar en la creació de sistemes no convencionals per a la ventilació, per en l'hipotètic cas que poguéssim arribar a una situació de col·lapse que afortunadament mai va arribar. També ens van prohibir de sistemes d'abordatge de la via aèria per intentar limitar l'exposició dels professionals i, per tant, sobretot, sistemes de videolaringoscòpia i elements de diagnòstic a peu de llit, com pugui ser radiologia o monitorització de gasos. Tot això es va fer amb la col·laboració de la Direcció Econòmica Financera de l'Hospital i de la Direcció d'Infermeria, en el qual van crear grups mixtes de coordinació per a la provisió de materials que van ser molt efectius i transversals a nivell de l'hospital. D'aquesta manera vam poder recuperar tot el material que vam poder, inclús material que va aportar la Facultat de Medicina i que ens va cedir d'una forma molt adient. També es va intentar innovar des del punt de vista tecnològic, en aquest cas afavorint sistemes de ventilació no convencional o en altres camps com pugui ser la creació de robots PCR per tal d'incrementar el nombre de mostres o sistemes de desinfecció com després s'anomenarà. També va ser molt adient la informació diària que institucionalment se compartia amb la resta de l'hospital, en el qual se feia un èmfasi en el que seria el valor de l'esforç del personal i sobretot la rellevància d'aquestes vivències positives. Jo particularment el vaig agrair molt, crec que la major part dels professionals van agrair tots aquests comunicats que la direcció mèdica feia d'una forma rutinària. Així com la comunicació de totes les dades per informar a la resta dels professionals de com estava l'hospital. De fet, els primers dies van partir d'una situació molt limitada. Aquí a l'esquerra veuen el nostre dashboard del dia 1, pintat a la paret. En cap de dues setmanes el van poder anar depurant una mica més i ja van partir de dades una mica més consolidades. Tot això és per què? Perquè el que teníem era un munt de malalts greus amb afectació principalment pulmonar i que, per tant, tenien un fallo respiratori que necessitaven ingressar a la UCI. I això els teníem que manegar-ho. I per manegar-ho, el que teníem que fer...
nosaltres és veure quin seria l'abordatge assistencial i sobretot terapèutic que tenien que fer en aquests malalts. En aquesta diapositiva vostès poden veure quin ha estat el recull dels malalts a cures intensives. Vam arribar a ingressar fins a simultàniament, teníem ingressat 123 malalts a cures intensives, la nostra capacitat màxima havia estat de 66, és a dir, perdó, 166, vol dir quasi bé més de dues vegades i mitja sobre la basal que tenim, i en total hem ingressat quasi bé 400 malalts a cures intensives amb una mortalitat del 18%, i pràcticament també el 18% dels malalts que han ingressat a l'hospital han requerit cures intensives. D'aquests màxim pic 123 que vam tenir, actualment, afortunadament, només dos malalts romanen a cures intensives. I això ha estat possible perquè des del començament vam començar a avaluar quin era l'impacte assistencial de les actuacions terapèutiques que s'estaven fent. És a dir, es recollien d'una forma pormenoritzada quines eren l'evolució dels malalts i s'enfrontaven a la literatura que anava sorgint en cada moment per intentar així esbrinar quines eren les nostres, fent benchmarking, quines serien les nostres necessitats d'ajust terapèutic. De fet, com vostès saben, hi ha diverses terapèutiques amb el tractament de coronavirus, de Covid, i que inclouen antivirals, antiinflamatoris, corticoides, i tot això s'ha de ser administrat en el seu moment i en el seu temps per intentar, sobretot, minimitzar l'impacte sobre els malalts, ja que aquests no entrin en cures intensives, perquè, si no, el sistema podríem arribar a col·lapsar. Per tant, el que nosaltres ens hem sobretot focalitzat és en intentar fer un tractament que pogués minimitzar o mitigar l'evolució i la gravetat del malalt. En aquest sentit, les dades s'anaven processant periòdicament. En aquest cas, els mostro quin ha estat l'impacte dels 500 malalts que han portat tocilizumab, un anti-L6, en el qual s'ha vist una millora important en el que seria la supervivència. I, a més, hi havia un seguiment periòdic de totes aquestes dades, de forma que moltes d'elles han acabat en publicacions. En aquest cas, publicant-se quins eren els patrons de distrés respiratori, publicat pel Servei de Pneumologia, o molts d'aquestes malalts que acabaven en cures intensives acabaven tracostomitzats i demostrant quina seria la casuística i l'efecte de si fèiem tracostomies precoces o precoces. És a dir, que d'alguna manera el que s'ha fet és, a més, intentar avaluar l'evidència científica i sobretot treure resultats científics. Tant és així com s'ha comentat abans, de fet, al moment actual, més de 200 projectes de recerca s'han presentat al Comitè d'Ètica i d'Investigació i a IDIBAS per intentar treure profit científic a tota la casuística Covid que hem tingut i, per tant, poder treure conclusions per millorar el nostre protocol assistencial. Per tant, vam començar a desescalar a finals d'abril i d'una forma progressiva, programada, prudent, mantenint sobretot la polivalència de les sales que encara podien passar a malalts no Covid per tal de poder assumir tota la resta d'aquests malalts d'una forma amb equitat. I, a més, tota l'activitat ambulant que es va quedar aturada s'ha operativitzat el reiniciar-la. De fet, diguem que s'ha reiniciat ja pràcticament en més del 80%, en base a tres elements. Una és disminuir les plètores, mantenir les distàncies, disminuir el contacte i, sobretot, fomentar la telemedicina. I crec que és l'ocasió, ha estat una gran ocasió per canviar i adelantar-nos potser als canvis dels propers anys i començar a operativitzar noves maneres de fer assistència mèdica. De tal manera que, per acabar, quan, òbviament, els protocols se van adaptant, els protocols dels malalts que venen a consulta externa també s'han de controlar de tal manera que s'han de veure si es fan PCRs o no fan PCRs en aquests malalts. Els professionals han de portar una sèrie de mesures de protecció i tot ja, per acabar, una mica en previsió del que pugui passar. Tots hem llegit que si hi haurà una segona onada o no hi haurà una segona onada, però el que sí que hem de fer és estar preparats per si hi és. I per això el que hem fet és recollir de nou tot el material no utilitzat, classificar-lo, avaluar-lo i estar preparats perquè en el cas que tinguem una segona onada, primer puguem-ho fer potser una mica millor, una mica més ràpid, tenim el material i potser en aquest cas, a més, intentar garantir que els equips de protecció individual de màxima qualitat estiguin des del primer moment disponibles per tots els professionals.
Jo només acabo amb aquesta diapositiva, que són els membres del comitè operatiu Covid de l'Hospital Clínic, i que en nom d'ells els dic, sobretot volia donar les gràcies a tots els professionals de primera línia i de no tan primera línia que han participat en aquest hospital en els darrers 3 mesos en la seva en atenció dels malalts i que, per tant, és un honor per nosaltres poder, d'alguna manera, estar amb ells i estar en aquesta sessió. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep Maria, doctor Nicolás, per aquesta revisió exhaustiva de tots aquests canvis que, com heu pogut veure, han afectat a tots nivells, a nivells de procediments, a nivell tecnològic, no? Els canvis que hi han hagut amb l'equipament. Tot això ha fet possible fer front en aquesta pandèmia que hem viscut.